Acabo de llegar aquí a Paseo de Gracia y estoy como con mi vecina y estoy flipando, o sea, es mucha gente. Desde Holanda, pues desafortunadamente, desde las noticias holandesas no sale, pero dicen como, acabo de leer que Barcelona es como una zona de guerra, que está muy mal aquí. Entonces yo digo a todos mis amigos en Holanda que estamos aquí celebrando, ¿no? Pero es impresionante ver a tanta gente, familias, que vienen bueno, caminando desde la mañana, ¿no? Es como, no sé, yo estoy feliz de poder estar aquí. Amb alegria de veure la quantitat de gent que encara participa, perquè després de tants anys i de tantes frustracions, penso que és increïble que hi hagi aquest moviment de gent encara tota disposada a sortir. Per part de la gent, la mobilització que crec que ha de ser pacífica. Hem d'evitar accions violentes perquè això resta en suport. Sumar gent vol dir acceptar que no tots són independentistes, però que tots els demòcrates hem d'estar junts per demanar un referèndum, l'autodeterminació, la llibertat dels presos i la democràcia. Això és el que hem de defensar. Estic emocionada, també decebuda, trista, però amb ganes. Perquè crec que l'estat espanyol no ens ha estat tractant com mereixem, crec que la resta d'Europa no està veient el moviment i, bueno, no sé, em fa molta pena tot el que està passant. No, mai he estat a favor de la violència i aquí només se'ns tracta amb violència i si hi ha d'haver-hi violència, doncs violència hi haurà. Jo sincerament espero que la gent no se n'oblidi, que no passin dues setmanes i tothom s'hagi oblidat d'aquest moviment, tothom s'hagi oblidat de les violències. Espero que la gent es segueixi mobilitzant, cridant pel carrer, però que no pari. Thank you.